Després de la prehistòria ve l'edat antiga, que és el període històric en què van aparèixer les primeres civilitzacions. Al vídeo de Via Ràpida sobre Mesopotàmia podeu veure com van aparèixer les primeres ciutats antigues, però gairebé al mateix temps una altra civilització també va iniciar el seu camí, l'Antic Egipte. L'Antic Egipte es divideix en els següents períodes: el predinàstic, l'època arcaica, l'imperi antic, l'imperi mitjà, l'imperi nou i l'època tardana. De fet, la història d'Egipte dura tants milers d'anys que estem més propers en el temps nosaltres de la famosa Cleòpatra que no pas ella de les primeres piràmides. La història d'Egipte i del riu Nil són inseparables. El Nil és el riu més llarg del món i té una crescuda anual que provocava inundacions a la seva vora. Aquestes inundacions augmentaven molt la fertilitat de la terra, perquè deixaven una capa de fang sobre els camps de conreu proporcionant molts nutrients per les plantes. Així, la base de la riquesa d'Egipte sempre va ser l'agricultura, ja que les plantes creixien ràpid i en abundància. Degut a això, els egipcis dividien l'any en 3 estacions que marcaven el ritme de l'agricultura: inundació, sembra i collita, o com en deien ells, Aquest, Peret i Xemu. La concentració i organització de persones per construir grans obres com ara els canals de regadiu i els dics per intentar controlar o desviar l'aigua del Nil van provocar la creació de ciutats-estat i l'inici del període predinàstic. Durant la formació de les ciutats-estat, els reis, els nobles i els sacerdots es van convertir en els propietaris de les terres cultivables i es quedaven bona part de la collita. Els camperols conreaven principalment blat i ordi, amb els quals s'elaborava el pa i una beguda semblant a la cervesa. El blat s'emmagatzemava en dipòsits anomenats sitges i era l'aliment principal de la població, però també es cultivaven llegums, fruiters, verdures i cultius per fer objectes com cistelleria o papir. Els arqueòlegs han descobert que durant l'Egipte predinàstic els egipcis ja s'enterraven en tombes diferents segons si eren rics o pobres. La majoria de la població s'enterrava directament a la sorra del desert i el clima sec i càlid conservava els cossos dels difunts. Les primeres grans tombes riques i monumentals es deien mastabes. Es construïen amb totxos de fang o bé amb blocs de pedra i els cadàvers momificats es posaven en una cambra funerària excavada a sota de la mastaba. Al voltant del 3300 abans de Crist, els egipcis van començar a gravar ideogrames a sobre de fitxes que podien ser fetes amb fang, ossos, banyes o ivori. Tot i així, quan els egipcis van necessitar registrar quantitats complexes, van començar a escriure amb tinta i càlam sobre fulls o rotlles de papir, un tipus de paper fet amb canya del Nil. Així, l'escriptura jeroglífica va aparèixer al voltant del 3150 abans de Crist de dues maneres diferents alhora: escrivint el jeroglífic sobre papir pels textos quotidians i pels textos més importants, gravant-los, pintant-los o esculpint-los a les fitxes, plaques de pedra o parets. Sovint, per llegir l'escriptura, la direcció de la lectura estava indicada pel costat cap a on miraven els dibuixos dels éssers vius. Busca cap on mira el jeroglífic de l'ocell i sabràs la direcció del text. Durant el període predinàstic havien aparegut diferents reis i ciutats a la vall del Nil. Com que algunes ciutats-estat es van fer més grans i poderoses que les altres, es van acabar formant 2 grans regnes. Hi havia 2 Egiptes diferents, cadascun d'ells amb una corona diferent per als seus reis. Al nord, a prop del mar Mediterrani, allà on hi ha l'últim tram del riu, es va formar el Baix Egipte. Era una zona molt plana i costanera. I al sud s'hi va formar l'Alt Egipte, resseguint tot el recorregut del Nil aigua amunt. Era una zona més muntanyosa i més aïllada. Abans del 3000 abans de Crist, el rei Narmer de l'Alt Egipte va conquerir el Baix Egipte i va començar l'època arcaica. En aquesta paleta de pedra podeu veure el seu nom escrit i com utilitza les dues corones. La ciutat de Memfis, al Baix Egipte, es va convertir en la capital de l'Egipte unificat. La doble corona simbolitzava el govern de tot Egipte i va ser un dels símbols més importants dels reis egipcis o faraons, com s'anomenarien segles més tard. Malgrat això, sovint utilitzaven altres teles pel cap, com el Nemes. Pels egipcis, el faraó era un ésser diví, així que també era el sacerdot més important. De les ofrenes que els egipcis fessin als déus en depenia que la inundació anual del Nil fos l'adequada, és a dir, ni massa escassa ni massa destructiva. El faraó també era el comandant dels exèrcits egipcis i consideraven que tenia la saviesa dels déus per governar, jutjar i fer lleis. Era el governant suprem d'Egipte. Un sistema polític on el governant és un sacerdot religiós o considerat un déu es diu teocràcia, una paraula que significa govern de Déu. Per sota del faraó, la societat egípcia quedava així. Els nobles tenien terres i governaven les províncies d'Egipte, que eren els diferents trams del Nil i s'anomenaven nomos.
Per sota hi havia els faldilles blanques, que eren els escribes i els sacerdots, i s'encarregaven d'administrar el regne, recaptar impostos, supervisar la collita i aplicar les lleis del faraó. També eren considerats faldilles blanques els metges i els arquitectes. Més avall ja hi havia els artesans, els comerciants i els artistes que treballaven pel rei i pels nobles i solien viure a les ciutats. Després hi havia els camperols, que eren la majoria de la població. Vivien tant a les ciutats com dispersos per les aldees i llogarrets al llarg del Nil. Tot i el poder social masculí, homes i dones tenien reconeguts els mateixos drets en molts casos. Podien divorciar-se, fer negocis i deixar herències, coses que no sempre van poder fer les dones gregues o romanes a l'antiguitat. Al voltant del 2700 a.C. comença l'Imperi Antic d'Egipte, un primer període d'esplendor. El primer faraó de l'Imperi Antic s'anomenava Djoser i va tenir un conseller o visir extraordinari anomenat Imhotep, que va ser qui va dissenyar la primera piràmide de pedra. Estava a Saqqara i era una piràmide esglaonada, perquè s'havia dissenyat a partir d'apilar diferents mastabes de pedra. Els faraons següents també van voler piràmides i se'n van construir moltes. Tot i que la majoria van desaparèixer, les que han sobreviscut permeten als investigadors saber com va evolucionar la seva construcció. Les més famoses són les de Gizeh i la gran piràmide de Keops, segurament la més coneguda. I com feien les piràmides? Durant l'època de l'any de la inundació, quan els camps estaven inundats, els camperols aprofitaven per treballar en projectes col·lectius com ara les piràmides. Dirigits pels arquitectes, treballaven a canvi d'un sou de pa, cervesa i altres aliments, i junt amb els artesans i els artistes vivien temporalment en poblats a prop de les obres. Els investigadors creuen que els egipcis movien les pedres amb trineus de troncs i combinacions de cordes, politges i contrapesos, mentre que polien pacientment els blocs de pedra per tal que encaixessin entre ells al màxim de junts possibles. És a dir, no hi havia ni esclaus ni extraterrestres fent les piràmides. Durant l'Imperi Antic també es va acabar de formar la religió egípcia. El déu més important era Ra, el déu del sol. Es representava amb un sol ponent vermellós posat a sobre d'algun altre déu, com per exemple Horus. Osiris era el déu de la resurrecció. Segons la llegenda, va ser assassinat, però la seva esposa Isis, la deessa de la maternitat, va ressuscitar-lo gràcies a la momificació. Per això sempre se'l representa embenat i amb la pell verda. S'encarregava de jutjar les ànimes dels difunts amb una balança des del més enllà. Horus era el fill d'Isis i Osiris, i era el governant a la terra. Per això es representava amb la doble corona, té cap de falcó. Tot era el déu de la saviesa, el representaven amb el cap Tibis, un ocell del Nil. És qui va regalar l'escriptura jeroglífica als humans. I Anubis era el déu dels morts i la momificació. Tenia el cap d'un gos negre i guiava les ànimes dels morts al més enllà. Cap al 2160 a.C., l'Imperi Antic va patir diverses guerres civils, fins que al voltant del 2050 a.C., els faraons de l'Alt Egipte van posar ordre dominant novament el Baix Egipte. Així va començar l'Imperi Mitjà. La capital es va quedar a Tebes, a l'Alt Egipte. Durant l'Imperi Mitjà, els faraons van protegir les rutes de comerç egipci enviant expedicions de guerrers cap al sud, al país de Núbia, i cap al nord, cap a la creixent fèrtil. Tot i així, al llarg d'aquella època, la gent d'una tribu procedent de la creixent fèrtil, els Hikses, es van anar assentant al delta del Nil. Cap al 1650 a.C. van esclatar les guerres entre els Hikses i els egipcis, ja que els Hikses havien aconseguit fer-se faraons del Baix Egipte i independitzar-lo de l'Alt Egipte. Un segle més tard, cap al 1550 a.C., els faraons de l'Alt Egipte van reunificar Egipte una altra vegada, i així va començar l'Imperi Nou, el període de més esplendor d'Egipte. Durant l'Imperi Nou es van construir i ampliar grans temples religiosos com els de Karnak i Luxor. L'avinguda de les Esfinx, decorada per mostrar el poder dels faraons i els déus, servia per fer processons, en les quals la població podia veure l'estàtua del déu i comunicava Karnak amb Luxor. El peristil o pati porticat era l'únic lloc on podia accedir la població. A la sala hipòstila, plena de columnes, hi podien accedir els faldilles blanques en alguns moments de l'any. I, finalment, el santuari, que estava a les fosques i era el lloc més sagrat perquè es creia que hi vivia una part de la divinitat. Només podien entrar-hi el faraó i els sacerdots. Durant l'Imperi Nou, els faraons es van voler enterrar en un nou tipus de tomba, els hipogeus. Els hipogeus eren tombes excavades a la roca de les muntanyes. Els artistes egipcis feien decoracions espectaculars dins de les tombes, per exemple, en la del faraó Tutankamon, que es va descobrir intacta l'any 1922. L'art egipci servia per enaltir els déus, els faraons i els egipcis rics, així que normalment els representaven en grans dimensions i sempre joves i atlètics, de manera idealitzada però també rígida i sovint poc expressiva. Durant l'Imperi Nou es va perfeccionar la momificació artificial i era la manera de ser acceptat al regne dels morts. Primer calia rentar el cos del difunt i llavors se li extreien els pulmons, l'estómac i el fetge fent un tall obert a la panxa. També extreien el cervell pel nas, utilitzant un ganxo.
En canvi, el cor es quedava on era, perquè creien que hi residia l'ànima, anomenada Ka. Els òrgans es rentaven, s'embolicaven en teles i es guardaven dins dels vasos canops. A continuació, farcien el tors amb serradures, teles, perfums i resines i assecaven el cos enterrant-lo en una sal anomenada natró durant 40 dies. Després envenaven el cos amb tires de lli, posant-hi entremig tot d'amulets protectors mentre els sacerdots recitaven les oracions i els encanteris necessaris. I al final se li posava una màscara amb la cara del difunt abans de posar-la al sarcòfag. Durant el viatge cap al més enllà dels egipcis, el moment més important era el judici d'Osiris. El cor o Ka del difunt es pesava en una balança i havia de pesar menys que la ploma de Maat, la deessa de la veritat i la justícia. Si el cor pesava més que la ploma, la deessa monstre Amut es menjaria l'ànima del difunt. En canvi, si pesava menys que la ploma, podria entrar al paradís dels egipcis. Durant l'Imperi Nou van governar alguns dels faraons més famosos de la història d'Egipte. Amenhotep IV va pujar al tron l'any 1350 abans de Crist, es va casar amb la famosa Nefertiti i es va canviar el nom pel d'Akhenaton, ja que va intentar canviar la religió egípcia posant el déu Aton com el més important. Després d'una gran crisi i de que Nefertiti també governés, el va succeir Tutankamon. Ramsès II va ser un faraó que va governar a partir del 1279 abans de Crist durant més de 80 anys. A banda de tenir més monuments i estàtues que cap altre faraó, és famós perquè va lluitar a la batalla de Kadesh, de la qual va sortir el primer acord diplomàtic conegut de la història, fet entre Egipte i l'imperi hitita. A partir de l'any 1200 abans de Crist, la gent dels anomenats pobles del mar van protagonitzar les guerres i penúries que van sacsejar tota la creixent fèrtil, fent que l'imperi nou s'acabés cap a l'any 1069 abans de Crist enmig de guerres civils. En aquesta etapa convulsa, governen faraons egipcis, libis o nubis, unificant-se i trossejant-se a Egipte en diverses ocasions. Quan els assiris van conquerir Egipte l'any 653 abans de Crist, va començar l'època tardana, durant la qual una dinastia egípcia aliada inicialment amb els assiris va poder governar Egipte per últim cop abans que l'imperi persa ho conquerís tot l'any 525 abans de Crist. Egipte es va convertir en una província persa fins que va arribar el famós Alexandre el Gran. Aquest rei governava Macedònia, un regne del nord de Grècia, però va passar a la història gràcies a la conquesta èpica de tot l'imperi persa quan tenia poc més de 20 anys. L'any 332 abans de Crist, Alexandre va ser proclamat faraó d'Egipte i va fundar una nova ciutat al delta del Nil, Alexandria. Després de la mort d'Alexandre el Gran, quan només tenia 32 anys, el seu general Ptolemeu es va apoderar d'Egipte i va fundar l'última dinastia de faraons, d'origen grec. La faraona Cleopatra Setena és la més famosa de totes, a part de l'última d'una llarga història. Per evitar que els romans conquerissin Egipte, es va casar primer amb Juli Cèsar i després amb Marc Antoni, però no va poder derrotar l'imperi romà i es va suïcidar l'any 30 abans de Crist, marcant el final de l'antic Egipte. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blocked. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de Via Ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!